Els reptes que ens hem marcat, de ser més, després ja ho anirem explicant, de ser cada cop més perquè creiem que d'aquesta forma l'entitat és més forta i les idees que defensem des de l'entitat també són més fortes. Aquesta imatge dels 500, que és ella, és la Mariona Sancho, que té només 4 mesos i que per tant també ens feia molta il·lusió que fos algú amb molt futur. Amb aquesta campanya que fem aprofitant la imatge de la Mariona, del Noler, de l'Abdelkrim, de l'altra Mariona i del Max, com veieu, cadascun d'ells representa un valor diferent dels que defensa l'entitat. La campanya juga amb això, soc cohesió, soc país, soc llengua, soc cultura i soc futur, en el cas de la Mariona. Per tant, aquests valors que defensa l'entitat, aquests valors del catalanisme transversal que defensem des d'Òmnium, creiem que són molt importants, que després del 10J tenen més vigència que mai. Nosaltres som resistents, però volem avançar, no volem només resistir, volem avançar. Els 500 socis en un lloc com aquest demostren que som capaços d'avançar. La presència de gent jove és molt important, primer per l'energia i per la força que teniu i també perquè vosaltres heu crescut sense la llosa terrible de la no democràcia i per tant sou molt més lliures d'esperit.